Bueno, doncs el que us deia, aquest és el micro. A veure, no és gran cosa, però per escalfar-te el tàper tampoc fa falta gaire més. Aquesta és la màquina de l'aigua, que quan se'n resseca una mica la gola, doncs la puc utilitzar. Té per fred, més tebi, calent, etc. I llavors, el d'aquí darrere és la pissarra, que jo no entenc gaire bé com va, la veritat, però bueno, com podeu veure, té diferents pòstits de colorets, i a partir d'aquí doncs tu poses el... Hola! Bueno, Peris, us deixo que he de treballar i ja porto molta estona aquí ensenyant-vos l'oficina. Qui és el Peris, aquest? Aquesta setmana a Adolescents.cat us portem un recull dels millors artistes que han passat pel Thailand's Got Talent. Tenim una superentrevista amb els Yankees Walk the Moon i us posarem al dia sobre la nova aplicació Periscope. Com sempre, acabarem amb els millors consells del nostre equip de psicòlogues. Deixa tot el que estiguis fent i para atenció que comença Adolescents.cat. Què fa, Roger? Què fas de què estic mirant o de com estic? Com estàs? Malament. Què et passa? Malament, Carné, la relació amb la Mònica s'està, no sé, com refredant. La noto molt distant, jo crec que m'ha substituït. Sí, home. Com és que t'hagi substituït, Roger? Si esteu bé. No estem bé, si es passa el dia parlant amb un tal Peris. Com? Tot el dia amb el mòbil, amb en Peris, anar rient, anar xerrant, anar dient històries... Roger, que no és cap tio. Tu no saps el que és el Periscope? No Peris, no, Periscope. Sí, Periscope li diu, però li diu més carinyosament Peris. Cada dia pitjor. Cada dia en carinyo i merdes d'aquestes. No, Periscope és una xarxa social. Igual com hi ha el Twitter, igual com hi ha el Facebook, doncs hi ha Periscope. I fas com vídeos en directe, com si fessis streaming, bueno, vull dir, com si tinguessis una tele i emets la teva vida. Llavors ella ara s'ha enganxat a aquesta xarxa social, però no és cap tio que es digui Peris. Parla amb el món. M'és igual, però si té la necessitat d'explicar-li a en Peris la seva vida, diu que la visqui a mi i me l'expliqui a mi, a la vida. No cal que ho expliqui amb gent de fora. El dia que trobi aquest en Peris... No m'has entès. Tu no m'escoltes? Tu estàs aquí i no m'escoltes. Fatal. Tu, Xavi, en Peris aquest, creus que és una xarxa social? Com deia la Carné? O és un tio? És que jo crec que és un tio, segur, És que és un pavo de merda. A veure, com l'he explicat en el Roger, Periscope, és com una nova xarxa social que està relacionada amb Twitter i aleshores el que tu pots fer és penjar, doncs, no sé, passa alguna cosa aquí. Doncs tu amb el teu mòbil pots posar-te live, o sigui, en directe, i emetre, com si fossis una televisió, el que està passant. Dit això, jo sé que la Mònica amb el Roger estan. Que passa que, clar, no pots estar tot el dia amb el mòbil, no pots estar tot el dia amb Twitter, Facebook, xarxes socials, perquè aleshores et descuides de cuidar el que tens al costat. Vaja, perquè quedi clar a tothom i no us passi com el Roger, que es pensa que la Mònica parla amb un tal Peris i en realitat utilitza el Periscope. El Periscope és una nova tecnologia, és una app lligada a Twitter que permet als usuaris emetre vídeo en directe a temps real. Cada cop s'està estenent més ràpidament perquè els usuaris, a part de compartir la seva vida, també l'utilitzen per compartir les primeres imatges dels atemptats terroristes de Brussel·les. Per exemple, protestes, rodes de premsa, congressos i reunions. També es mostren les bambalines d'informatius, programes, etc. Hi ha personatges amb notorietat pública, com podria ser Gerard Piqué, que ens mostren moments privats amb els seus companys d'equip. On va sorgir la idea de crear Periscope? Va ser a Turquia, per Keyvan Beykpur, quan l'estiu del 2013 es van produir totes les protestes a la plaça Taksim. Ella estava allà i es va adonar que sí, que hi havia tuits i fotos, però no havia arribat encara cap televisió internacional que pogués explicar en directe el que estava passant.
D'aquí va sorgir aquesta app que emet vídeo en streaming des del març del 2015 per iPhone i des del maig del 2015 per Android. De fet, però, aquesta app s'ha fet realment popular des del gener del 2016, quan l'actual propietari de Twitter va decidir incloure els vídeos al seu timeline. Com funciona? Us en fem 5 cèntims. Funciona com Twitter. A dalt hi ha 4 icones, una televisió que mostra les visualitzacions i emissions recents, un mapa que permet veure les emissions de Periscope que s'estan fent o s'han fet recentment al món, o a prop de tu, un índex amb les retransmissions que s'estan fent ordenades per rellevància en funció del número de seguidors que té cada usuari i, per acabar, un menú d'usuaris que mostra precisament usuaris destacats o tendències i que també permet buscar persones. Més coses. Per accedir al teu compte personal on tens els teus seguidors, a qui segueixes i fer canvis de configuració. I com es fa per començar a emetre un vídeo en directe? Doncs amb l'icona vermell de la càmera. Primer es posa un títol a la gravació i després es transmet. Mentre ho fem, qui ens mira pot posar likes en forma de cors o bé fer-nos comentaris i preguntes. Si volem, podem activar la geolocalització. També es pot activar i desactivar la notificació a Twitter, és a dir, que es publiqui al teu timeline de Twitter i que els followers ho vegin. Si ets de les persones que es preocupen per la privacitat però t'agraden les xarxes socials, Periscope permet fer retransmissions privades entre 2 usuaris. Atenció, que si vols fer un privat, recorda de desactivar-ho a Twitter o tothom veurà que fas un Periscope privat amb l'usuari que sigui. Què passa amb els vídeos? Doncs que duren 24 hores online i després s'esborren. Així que ja ho sabeu, ja ens podeu seguir a Periscope, a adolescents.cat, també hi som! Esther, què et passa? Et veig una mica down. Sí, bueno, no sé, necessito alguna cosa que revolucioni la meva vida, saps? Ja, però jo diria que tu ja l'has trobat, la cosa que et revoluciona la vida, no? Bueno, que et refereix a la Judit, no? Ah, parlem de la Judit. Ja m'ho has tret. Bueno, no sé, ho trobo molt difícil. A veure, vols que li tregui informació? Vull dir, si vols, li faig un interrogatori de 3è grau, eh? Però no li facis mal. Home, no. Ah. Li faig mal. Jo trec info i després... Vale. A veure si et pots revolucionar. Que no et diré res de la meva vida privada. Si us agraden les coreografies, els espectacles i els audiovisuals, no us podeu perdre això. Es tracta d'un grup de 10 noies de Tailàndia que van participar en un programa de busca de talents. En concret, estem parlant de The Thailand's Got Talent. Què us sembla? El seu pas pel programa no va deixar indiferent al públic ni tampoc al jurat, que van quedar bocabadats. I, de fet, ja ens hi podem anar acostumant. Cada vegada més els espectacles seran així. I bé, ja que avui hem posat un ull amb aquest programa tailandès, hem buscat altres persones amb talent que van passar per aquí i us n'hem preparat un petit recull. Primer de tot, al·lucinareu amb aquesta nena. Veureu 3 actuacions seves al programa, quina més impressionant que l'altra. També ens ha sorprès bastant aquest grup de noies.
I per acabar, al·lucinareu amb aquest contorsionista zombi, amb tot el muntatge i escenografia al·lucinant. Esther, Sí? has vist l'article, el meu primer article? Sí, l'he llegit. Quan? Bueno, perquè m'he ficat a l'intranet i, bueno, ja l'he vist. Ah, és que anava a dir, just ha sortit res, fa d'allò. I què, No, està superbé. Sí? Sí, es nota que ets supersensible, és un article que té molt color, està supercurrat. Sí. Bueno, m'agrada que És t'agradi. que, en realitat, tens molt talent, saps? Bueno, no diria pas tant, tampoc. Bueno, és un article, però... Sí. Jo crec que fins i tot podries anar a un programa d'aquests de talents. Sí, segur, seguríssim. Bueno, Esther, només és un article, no? Que sí. Vale, bueno, merci, m'agrada que t'agradi. Està bé que de tant en tant, vull dir, les crítiques sempre són constructives, no? Però de tant en tant que tirin floretes també s'agraeix. I a vegades, segons qui t'ho diu, encara més. I jo penso que l'Esther, m'ho ha dit de debò. És que és maca, l'Esther. El que, també s'ha passat una mica, perquè d'aquí a dir que hi ha un programa de talents només per un article, no... How is the experience of being invited? Com és l'experiència d'anar als programes de televisió més populars dels Estats Units? We're out on the road like over 300 days. Estem de gira els 365 dies de l'any i mai ens posem nerviosos tret de quan anem a la tele. Sí, la televisió ens espanta, perquè nosaltres som una banda que toquem en directe per la gent. Estem acostumats a tenir un públic, però clar, en aquest tipus de programes de televisió actues per una càmera i tot i que hi ha una audiència, no és el mateix. Impressionen les xifres increïbles de visites, com més de 17 milions de visites al single Anna San o l'èxit que esteu tenint ara amb Shut Up and Dance With Me? Yeah, the numbers are crazy, you know. Sí, les xifres són una passada. Nosaltres sabíem que Shut Up and Dance es faria gran. Volem que totes ho siguin, però teníem el pressentiment que aquesta seria un èxit. Per què? Quina és la clau? La clau crec que és relatiu. És com sortir del teu cap, de les preocupacions i gaudir del moment. I crec que és una cosa que tots hauríem d'aprendre a fer per nosaltres mateixos. Creus que és una cosa que hauríem de saber fer més? Vosaltres, la gent d'aquí, jo crec que tots aquí a Barcelona ho sabeu fer segur. Sí? N'estàs segur? Sí, teniu una gran cultura musical. How is to share stage with big bands like... Què tal ser taloners de grans grups com Panic! At the Disco o Kaiser Chiefs? És xulo, tot i que hem d'estar en un tour durant 5 anys, encara ens considerem, encara estem aprenent, i estar amb grans grups com Kaiser Chiefs o Panic! At the Disco et fa aprendre com funcionen ells i també a ser la banda que volem ser. How would you define your music style? Com definiríeu el vostre estil musical? How would I define our music style? It's really... És molt difícil definir el nostre estil musical. Potser és una de les preguntes més difícils que ens fan. Jo diria que tenim un estil fiesta pop. Inside your record, there's a message... Dins del vostre CD hi ha una nota pels vostres fans i el missatge principal és sobre un procés molt antic basat en el treball, el temps i l'amor. Ens podeu explicar millor aquesta idea? Sure. Trabaja, tiempo y corazón, sí? I tant! Treballar, tiempo i amor, sí? Ve a dir que hem posat tot el nostre cor i l'ànima en el nostre àlbum. Hem treballat dur per crear-lo. És una cosa que ens importa molt. Let's speak about new singles. Parlem ara del nou single, nous projectes. Explica'm què esteu fent ara. We have a great new single called Work This Body. Tenim un nou single que és Work This Body.
També, en realitat, estan passant moltes coses ara mateix. Tenim un altre nou àlbum, fet en directe, que es diu You and I Together. Si els vostres fans volen venir-vos a veure en algun concert, suposo que el vostre Facebook i el vostre web estaran actualitzats, no? Sí, som walkthemoonband.com. What about the country, Catalonia? Do you enjoy it? I què tal el país Catalunya i la ciutat Barcelona? Heu gaudit de la gent, de la ciutat, del menjar? This city's full of so much Aquesta ciutat està plena d'art i pels que som de fora, que l'admirem, és una sort poder venir aquí, tenir uns dies lliures i poder veure tot això en persona. Moltes gràcies per rebre'ns, nois, i bona sort. Què passa, penya del Periscope? Com esteu? Hola a tothom, aquests que us aneu connectant, què passa? Bé, doncs ja veieu, estic aquí a la redacció d'adolescents.cat, i us presentaré una mica la penya que... Ei, què passa? Com esteu? Que treballa aquí a la redacció. Tenim aquí la Judit, de màrqueting i publicitat, guapa, Què passa? Sí, hola a tothom, que teniu una web de merda, el disseny és un trullo. Com que és un trullo? Tu sí que ets un trullo, ho bloquejaré, No comencem a fotre el burro, seguidors... Mira, aquest el bloquejo ja, escolta, s'ha acabat. Anem cap aquí amb la... Aquí tenim zona de redacció, tenim a l'Ester, que ja la coneixeu, què passa? Sí, que diu que fas... Ester, diu que fots faltes d'ortografia, Aquest tio. Però què passa, que només critiqueu? Hòstia, quina penya, de veritat, I acabem aquest repàs per la redacció amb la Mònica, que ja la coneixeu també, La Mònica, que està a tope. Hola a tothom, els que us aneu connectant, què passa? Sí, guapo tu. Que què? Que tenim un portal infantil? Tu sí que ets infantil. Niñato, que ets un niñato. Hòstia, en sèrio, és que a sobre, no? Que estem tot el dia corrent per vosaltres aquí a la redacció. Mira, saps què? Que tanco la connexió, tio. O sigui, tots bloquejats i no fotré un Periscope mai més. Home, tio, és que em connecto aquí i només feu que baixar la moral, home. He cansat ja, home. I feel so exhausted. Perdoneu que hagi tancat el Periscope i que hagi bloquejat uns quants usuaris, però és que estic una mica cansat. Em cansa una mica que no tingueu en compte la feina que hi ha darrere d'una publicació online com adolescents.cat. Em cansa que hi ha una penya treballant, que hem de fer una mica de documentació dels articles. En fi, a mi em fareix. Us heu llegit a vosaltres mateixos? Vaig a comentar alguns dels comentaris que heu deixat últimament al portal. Let's go, come on, baby. Sí, ja? No sé si ho sabíeu, família, però vosaltres escriviu un comentari a adolescents.cat i els redactors els aprovem. La notícia deia així: es fan públiques les marques de mòbils relacionades amb l'explotació infantil. Sí? Right? Yeah? Hi ha una persona que titula el seu comentari GHKN, que ha fet així amb el teclat, ha fet... i s'ha quedat tan ample, que diu: és molt trist haver de treballar molt durament perquè uns quants puguin gaudir del seu mòbil. I salta un il·luminat per la del cony, però què hace? I comenta: renta't el cony cada cop que pixis amb toallita. Zim-zum, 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 zum. Me siento fresca. New comment from the people. Què puc fer per donar-li plaer a un tio? Hi ha una persona que titula el seu comentari: a veure, nena, tu ets tonta, va de sobrada. Saps què vull dir aquesta persona? Una bona paja i au, ben content es quedarà. M'entens? Que valents que us sentiu amb l'anonimat que ofereix adolescents.cat, Doncs, ben aviat, potser tallarem aquest anonimat. Passem. El títol de l'article era 4 trucs falsos que prometen fer créixer els pits i són mentida. I hi ha una persona que comenta aquesta notícia, aquest article, amb un dubte. Ajuda molt urgent. So fast, faster. Què són els orgasmes? Què són els orgasmes? Perquè no m'hi fots ni un símbol de puntuació, ni un signe de puntuació, ni res. What the fuck? Necessita una resposta urgent. Vam fer un article fa uns dies que deia: enquesta, nois, com preferiu les noies, amb el cabell llis o arrissat? Salta una persona, una usuària, entenc, del portal que diu: doneu-me la vostra opinió, no té res a veure amb la notícia. Doncs, família, tenim un fòrum! Tenim un fòrum, adolescents.cat! Becarios no.
Hi ha una persona que ens explica la seva vida en un comentari que diu: hola, volia saber la vostra opinió. Tinc els ulls emmotllats i clars, amb les pestanyes molt llargues, soc morena i el cabell molt arrissat i llarg. Ets la Pocahontas? Sembla això una pàgina de cites. What do you think? És a dir, aquesta persona té una inquietud a dins, vol ser model, però hi ha dues coses que no acaben d'encaixar, la seva alçada i els seus pits. Hi ha una persona que ve aquí i li diu: peso 200 quilos i tinc més possibilitats que tu. Així m'agrada, destrossant somnis, breaking dreams. Però de què aneu? Això és ciberassetjament. No words. I el gran clàssic dels comentaris d'adolescents.cat és el cas del següent. Soc una guarra, titules. Podeu dir idees creatives per masturbar-me? Tipo, amb boli, el mòbil, la bici... Però què dius? Diu, oh my god, ja de pas, fes-ho amb verdures o embotits. I fins aquí alguns dels comentaris que darrerament hem pogut recollir de la vostra creativitat preocupant. Ciao, kissis. Fins la propera! Vale, gent, s'ha acabat el bròquil, O sigui, el tema periscop, finiquitat. A veure, no del tot. Òbviament, el podrem utilitzar, doncs, per exclusivitat per les coses que hem de fer adolescents.cat, perquè l'hem d'utilitzar com a xarxa. Però en unes hores concretes. El qui li toqui fer un periscop el fa. Però això de fer un periscop, que ara menjo un iogurt, que ara vaig al lavabo, que ara no sé què, s'ha acabat. Que és que no condim si dediquem més hores al periscop que a treballar. I aquí paguem les nòmines per la feina que es fa, no per retransmetre la nostra vida privada. Sí? Ho té tothom clar? Doncs apa-li, va. És que ja està bé. A veure, d'acord, som un portal d'internet, la tecnologia ja m'agrada a mi també, Pots utilitzar l'iPad, l'iPhone, tots els recursos que tens a l'abast, vull dir, l'internet és el millor que ha passat en els últims anys, és boníssim, però és que ens en anem d'un extrem a l'altre, tot el dia amb el periscop. És que aviat no ens mirarem a la cara, no parlarem entre nosaltres, no anirem ni a fer un cafè, no ens coneixerem, només ens veurem per les xarxes. No pot ser això, és que ho han d'entendre. Vull dir, tot té un límit a la vida. És que anem d'un extrem a l'altre. Hola, bon dia, adolescents, com esteu? Mireu, estem aquí en el consultori i anem a fer les 4 consultes que tenim per avui. Aviam, anem a llegir la primera. Primer de tot, diu, últimament tinc molta gana i menjo molt poc. Però m'engreixo. És normal? Intento menjar variat i de tot per poder tenir un pes com el de les meves amigues, però no hi ha manera. Bé, el primer que has de saber és que el pes està molt relacionat amb la genètica, amb la qual cosa no t'has de comparar amb les teves amigues perquè cada persona és diferent. Has d'intentar menjar de manera equilibrada, fent 5 àpats al dia i menjant de tots els grups dels aliments. Pensa que, quan passes gana, al final al teu cos el que li acaba passant és que acaba posant-se en mode d'emmagatzematge. Així que intenta menjar de la manera adequada i, sobretot, deixa de comparar-te amb els altres perquè mai podràs arribar a tenir el pes que tenen les teves amigues. Bé, anem a la segona pregunta. Diu, tinc una amiga de l'institut que crec que té un trastorn alimentari. Cada dia està més prima i veig que quasi no menja. No sé què fer, l'obligo a menjar o no? No sé com ajudar-la, perquè quan intento parlar amb ella s'enfada i em diu que no té cap problema. Bé, és molt possible que pel que estàs dient la teva amiga sí que tingui un trastorn de la conducta alimentària, entenem que estiguis molt preocupada, però el que passa és que al final com a amiga el que no tindries que fer és actuar com un policia, perquè si no a la teva amiga el que li acabarà passant és que s'acabarà distanciant de tu. Sí que pots parlar amb ella, dir-li que estàs preocupada, que te l'estimes molt i que veus que està patint, però al final el més important és que parlis o amb els teus tutors, o amb algun professor de l'escola, o directament amb els seus pares, que seran les persones que podran fer que vagi directament a un metge o que vagi a un psicòleg, que seran les persones que la podran ajudar. Bé, continuem. La tercera pregunta diu, soc vegetariana des de fa un temps perquè vaig decidir que no volia menjar més animals. El problema és que des de fa més d'un temps no em trobo massa bé. Creieu que pot tenir alguna relació amb això? Bé, està bé el fet que hagis decidit per als teus valors deixar de menjar animals, tot i que nosaltres recomanem que això no ho facis fins als 18 anys perquè serà més o menys el temps que estàs en etapa de creixement.
Si dius que comences a trobar-te malament, és possible que el que estigui passant és que el teu ferro o la vitamina B12 comencin a estar una miqueta afectats en els teus anàlisis, d'acord? La vitamina B12 el que farà és que estiguis molt cansada, que et sentis agotada, que et costi aixecar-te al matí, amb la qual cosa el que et recomanem és que vagis directament al metge, que et faci un anàlisi de sang i que miri com estan tots els teus paràmetres, d'acord? Bé, última pregunta. Diu: últimament m'he donat compte que sempre que quedo amb les meves amigues per sopar, jo menjo molt més que elles. Elles només mengen un plat únic i molt petit. Creieu que elles mengen poc o que jo menjo massa? Bé, aquí hi ha un tema important i és que cada persona està acostumada a menjar certes quantitats. Pensa que tu menges cada dia a casa teva, igual que les teves amigues, i que esteu acostumats, doncs potser elles mengen més poquet i tu a casa menges un primer plat, un segon plat i postre. Aleshores, el que dèiem, el que diem sempre, no comparar-te amb el que els hi passa als altres, molt probablement elles estiguin menjant massa o poc i aleshores tu, si tens més gana, continua menjant, d'acord? I si tu tens ganes de menjar un primer plat, un segon plat i postre, doncs cap problema, val? Sí que si veus que elles estan molt preocupades pel cos, aleshores sí que podries dir-los que consideres que estan menjant massa poc i que potser haurien d'augmentar una miqueta aquesta quantitat, però tu no t'has de preocupar, d'acord? Bé, adolescents, només dir-vos que si teniu més consultes podeu entrar a la pàgina web d'adolescents.cat i allà us anirem contestant totes aquelles consultes i preguntes que tingueu. Que vagi molt bé. A veure, Xavi, para, treu això del periscop, treu-ho perquè estem més per explicar la nostra vida i tot plegat, per lo que hem d'estar, a part que un dia tindrem un disgust amb això del periscop, perquè, clar, donant tantes dades personals, llavors passen coses. Traiem-ho fora el periscop i ens centrem en el que hem vingut a fer aquí, que és aquest programa que podeu veure cada dissabte a la 1 a casa vostra i no aquestes xorrades amb tantes apps i tant smartphone. Fins la setmana que ve.